resultats és evident que com a partit Convergència i Unió no els hi va bé, perquè clar, han passat de primera força a segona força i una altra lectura seria una bajanada, no? Ara, si mirem el que tenim immediatament a davant, i el que tenim immediatament a davant és una consulta o algun procediment, el X, el que sigui, perquè la gent es manifesti sobre la independència, i això és el que Convergència i Unió ha apostat des d'aquest mandat, perquè primer es van avançar les eleccions precisament perquè vam plantejar un canvi d'objectius, un canvi d'horitzó. En les últimes eleccions aquest horitzó del dret a decidir i la independència no hi era, per tant es va considerar que era necessari que hi hagués aquest referèndum de la gent, de dir, escolta, el programa electoral que portàvem ha canviat radicalment per les circumstàncies noves que ens hem anat trobant, per tant, ara anem cap aquí, i és el que hem fet. I el que hem fet, o sigui, per el que està apostant aquest govern, amb el suport d'altres forces polítiques, això s'ha incrementat. La base d'això s'ha incrementat. Clar, i com a partit estem pagant la factura de donar la cara. Un desgast que diu el Francesc Homs, és un desgast? Aviam, en una situació, a partir d'aquesta decisió, què ha passat? Doncs des de l'administració de l'Estat, per dir-ho malament, ens estan fotent canya, ens han tancat l'aixeta, per tant, el cost social de tots aquests serveis que havien de finançar-se amb diners de l'Estat i que ara no venen o que ens els retracen o que ens els redueixen, doncs té una translació en el benestar de la gent i això és evident. I qui treu la cara perquè està governant en solitari és Convergència i Unió, doncs ens passa aquesta factura. Però si ens anem a mirar quin és el més important en aquests moments que tenim a davant, que és el dret a decidir i la voluntat que Catalunya sigui independent, la forquilla aquesta està creixent. I per tant, amb el que és realment important, que no és la trajectòria d'un partit o un altre, el que és realment important, que és aquest gran projecte del dret a decidir i de la independència de Catalunya, això el que està reflectint és que està creixent, i això jo crec que és la lectura que hem de fer. Perquè al final els partits, home, jo evidentment que vull que el meu partit tingui els millors resultats possibles, però en aquests moments prefereixo 1000 vegades que, ja, dit d'una altra manera, si d'aquí 4 anys Convergència i Unió perd unes eleccions amb una Catalunya independent, jo estaré més que feliç. 902 04 08 01. Per què Esquerra guanya a Catalunya? Guanyaria les eleccions a Catalunya. Poden participar com sempre. Per què creu vostè, Colomines, que Esquerra Republicana de Catalunya guanyaria les eleccions? Jo discrepo del senyor Rossinyol en l'anàlisi que fa, entre altres moltes coses, perquè si fos això que diu ell, qui hauria engreixat és el que té el pedigrí d'esquerres, que no és Esquerra Republicana, és el PSC. És a dir, si la factura, diguéssim, social algú se l'emporta, és el PSC, o Iniciativa per Catalunya, o fins i tot la CUP, si m'apuren, no? Que són els... Però Esquerra Republicana no és precisament el paradigma de l'esquerra. Per tant, jo dubto que el que s'està pagant sigui només l'element que té a veure amb les retallades socials, no? Perquè crec, fins i tot, crec que en aquest sentit aguanta més del que el propi govern està disposat a admetre, i l'oposició també. Perquè podria haver-se estrellat d'una forma molt més clara i no ho fa. Ja va passar en les eleccions reals, diguéssim, no en les enquestes, sinó en les eleccions reals.